Bienvenidos a Perfect. Yo soy hedonista. Bien, me considero más epicureísta. Creo que el placer es la finalidad en la vida. Yo soy un chico excéntrico. Me gusta el placer, todo tipo de placeres. Bueno, mejor o no, los otros. Y uno de los placeres más grandes los da la amistad. Soy muy apasionado y enamoradizo, pero no sé qué pasa que no tengo suerte en el amor. Como veis, llevo un tatuaje por cada relación que he perdido. Creo que ese es el bien más grande al que podemos aspirar. Este es un unicornio púrpura con un arcoíris detrás. Por eso he venido al programa, en busca de amistad. Por eso he venido al programa, para enamorarme perdidamente. Por cierto, què hay de cenar? Epicur va fundar una escola anomenada El Jardí on tothom era benvingut. I quan diem tothom, també incloem a dones i esclaus. Cap escola filosòfica ni política tenia en compte cap dels dos grups. En aquella època, de fet, les dones no eren considerades ni ciutadans, molt menys els esclaus. Epicur és materialista i individualista. Per tant, per ell tot està format per petites partícules anomenades àtoms. Fins i tot l'ànima dels individus. Així que, quan morim, l'ànima desapareix. O el que és el mateix, quan morim deixem d'existir. Aquesta idea influirà en tota la seva ètica, és a dir, si només tenim una vida per viure, com podem arribar a ser feliços? La resposta és clara, mitjançant el plaer. Venga, hombre, come un poco, un día es un día. No, gracias, prefiero un vaso de agua. A mí es que me gustan los lujos. ¿Sabes lo que te quiero decir, no? Las cosas buenas de la vida son fáciles de conseguir. Por lo que yo te digo, esta cena la paga el programa. Vamos a hincharnos como si no hubiera mañana. Plaer ve del terme grec hedoné. Per això s'ha dit que la seva ètica és hedonista. Però, per Epicur, el plaer no consisteix en la disbauxa, sinó en la absència de dolor i de temor. Resulta que el plaer no es pot donar sense el dolor. Són contraris, això vol dir que l'un depèn de l'altre. Per a que un existeixi, s'ha de donar l'altre. Per exemple, quan ens enamorem d'una persona perdudament, ens tornem més vulnerables al dolor i més por tenim a que ens deixi. ¿Y ahora qué hace? Qué místico es, se ha puesto a meditar. Es la persona perfecta. Clavadito a mí. Si hasta tiene mi pelazo. Además es tan místico. Oye, pues... ¿sí? ¿Tú crees que hay vida más allá de la muerte? Yo no. ¿Y tú? Yo sí. Para mí cuando morimos vamos a una discoteca donde pinchan reggaetón 24 horas. Pero de morir... ya me da un poco más de yuyu. Es que llevo muy mal lo del dolor. ¿Y tú? La muerte no es nada, porque cuando morimos dejamos de sentir el dolor. Qué bien habla el tío, ¿eh? Per tant, s'ha d'aspirar a la pau i a la tranquil·litat. I per això Epicur utilitza el terme ataràxia, que vol dir impertorbabilitat. L'ataràxia és, per tant, un estat de calma i tractarà d'evitar els grans plaers sensibles, els anhels, les passions. Per tant, no es tractarà de buscar qualsevol tipus de plaer, sinó només aquells veritablement importants, com el plaer espiritual. Tot i que Epicur no rebutjarà el plaer físic, però accepta que s'ha de gaudir amb moderació.
Per exemple, per Epicur el més important és l'amistat, una vida senzilla i la pau mental. Així doncs, Epicur distingeix entre tres tipus de plaers. Els plaers naturals i necessaris, és a dir, practicar l'amistat i reflexionar. 2. Els plaers naturals i no necessaris, com seria el desig més refinat, el luxe, etc. O 3. Els plaers no naturals i no necessaris, com seria la fama o l'èxit social. Si volem ser feliços, hem de centrar-nos només en els plaers naturals i necessaris. A més, Epicur ho fa des d'una perspectiva individualista, per això s'allunya de l'esfera pública i política. És molt més important conrear l'amistat que la posició social per ell. Dionisio, ¿tendrías una segunda cita con Epi? Yo sí. Una y mil más. Estoy muy in love, a tope. Epi, ¿tendrías una segunda cita con Dionisio? Yo no. Creo que no hay que abusar de las situaciones. Hay que dejar que fluyan con naturalidad. ¿Veis? Otro que me abandona. Otro. No temas, el dolor es pasajero. Esto te pasará. Ninguna situación permanece para siempre. Menos tus tatuajes, claro. ¿Y ahora? ¿Dónde me tatúo este nuevo fracaso? De verdad. Oye, ¿me podrías llenar el tupper para cenar? Uy, me ha dado un apretón. ¿Lavabo dónde está, por favor?